Primer punt, aprovació d'acta sessió anterior. Hi ha algun... S'aprova el procediment. Punt segon, sorteig, designació, meses electorals. Tres paraules, secretària. Molt bé, procedirem a la realització del sorteig públic en subjecte de designar els presidents i vocals de meses electorals, així com els suplents per cada un dels membres de set membres. Previ a la determinació de les persones que poden concórrer en el sorteig públic, que conformitat amb l'article 26 de la Llei Orgànica 5/1985 de 19 de juny del règim electoral general, s'efectuarà el sorteig mitjançant el programa informàtic amb el nom dels designats. S'acorda que de no poder notificar, un dels designats, es procedirà a la designació de següent, segons el programa informàtic que té ja. Perfecte. Imprimirem els noms